agrada la situació d'escàndol permanent que viu el València en les últimes setmanes. Per començar, hi hagué bronca contra la llotja presidencial que ja n'ocupa Artur Tuzón. El ja expresident es va assentar a la seva localitat de Tribuna. Des d'allí, segurament va apreciar esta pancarta de suport, que arriba quan ja no fa falta, però no va veure un bon partit, ni una victòria del seu equip, que és el que hauria desitjat. La Reial Societat, com sempre en l'era Toshak, va fer la vida impossible als atacants valencianistes. Paco Real, que per primera volta ocupava la banqueta local com a tècnic del primer equip, no es va poder estrenar amb victòria. El València combinava bé en el centre del camp, la zona des d'on és impossible fer un gol, però en arribar a l'àrea, tots els balons acabaven en les botes dels defensors donostiarres. Alberto, el porter de la Reial, va intervindre per primera i última vegada en el primer temps per a rebutjar este tub d'enllà de l'Oiolaia. La Reial, tancada en la seva àrea, va buscar la contra de manera esporàdica, però tampoc Codro va tindre el seu dia. Sempere va ser un espectador. En l'últim instant, Gálvez no va plegar a rematar este baló, que en acabant, Lugo Pénez va enviar fora, amb un remat d'esquerra que és la cama bona. No hi havia manet. La Real Sociedad es un equipo muy bien armado, ¿no? Que se cierra bastante bien y lo hemos intentado, hemos tenido ocasiones muy claras y cuando se perdona, pues al final no se ganan los partidos. Molt més animat, el València va poder resoldre el partit en els instants inicials del segon temps. Fernando li va regalar el gol a Tomàs, que va cometre l'error més lamentable del partit. Altres, com Mijatovic de falta, es van trobar amb la resposta d'Alberto. Donde ellos suelen ser, pues, tener la habilidad, ¿no? Igual en golpes francos o jugadas a balón parado, pues hoy no les ha salido, entonces, pues, es lo que mejor trabajan ellos, ¿no? Entonces, pues, si no aprovechan esas oportunidades, pues digamos que para nosotros es bastante más sencillo eso, ¿no? Al minut 7, Eloi va enviar una pilota prop del travesser. Alberto torna a demostrar que la inactivitat no el deixa gelat en rebutjar a córner un remat clar de gol, obra de Fernando. El València havia gastat tota la pólvora. Pénez es va buscar la targeta que li impedirà jugar contra l'Albacete, però no contra el Barcelona. El búlgar demostrà ser el millor i l'home que no li importa endur-se per davant qui siga, si és que hi ha una pilota en joc. Hoy no ha podido ser, no hemos podido ganar el partido, aunque hemos tenido algunas ocasiones claras, no hemos podido aprovechar esas ocasiones y el partido ha acabado 0-0. Pero ya te digo, no estoy descontento con el resultado, bueno, teniendo en cuenta que frente a nosotros pues tenemos un rival muy complicado. Un rival pues que se definía en cada momento, que estaban en su área, pues ahora 7 o 8 jugadores. Y la verdad es que contra 6 o 7 jugadores que están dentro de su área, cerrados, sin salir para adelante, es muy difícil llegar a la portería. Al final, Gálvez va desaprofitar l'última opció del partit que ja quedava vist per a sentència. Amb el 0-0 inicial, calia consolar-se amb el punt i la lluita dels jugadors. Hem intentat entrar més per les bandes, retirant a Tàrrega i entrar en Eloi per aquella banda i sobretot entrar en Álvaro per l'esquerra per a que desbordara en facilitat a Fuentes. No ha sigut així i desgraciadament no han pogut remuntar el partit. Però en definitiva els xavals sí que han ficat tot el cor per buscar la victòria, però no ha pogut ser. El públic va despedir l'equip amb mocadors, xiulits i crits de fora a fora. Els ànims continuen alterats.